havia una vegada una mare amb la seva filla que anaven a comprar al supermercat amb autobús. Una vegada comprovat al supermercat, la mare li diu a la filla: Núria, pots anar a buscar els tomàquets i així adelantem feina? Sí, mare, ara hi vaig. Ara torno, La Núria va anar a buscar els tomàquets que li va demanar la mare. Quins tomàquets deu de voler la mare? Agafaré aquests tomàquets, que són petits i bonics. La Núria, quan es va agafar, li va portar a la mare. No són aquests, són més grans. D'acord, mare, ara torno. La Núria va agafar els altres. Agafaré aquests. No són aquests són de sucar tomàquet. I la Núria va tornar i va agafar els altres. Sí que són aquests. Des d'aquell moment l'enviaríem a comprar sola.